ha deixat en aquest video que vam per pausar e utilitzar o tutorial entrat aprendre a fazer um meme da Paint 3D. Paint 3D que é o logicial grátis que deveria já haver se utilizat Windows 10. Então trobar que vai cercar assim em hebreu Paint 3D que trobarà assim e que poder trobar que va crear un nou document les dimensions que volet no et van pas canviar a d'ara i en a cercar una imatge que jo havia en aquest dossier així i que la vaig clicar desús i mudar en el logicial així que la va cargar i obrir cabet una imatge en el logicial so que vaig fer que vaig a redimensionar era zona de disseny zona de disseny que dizem em francès, não sei trop quina revirà tal més adoro cabet era vostra imatge i que la volet editar drin que volet per exemple fornir d'usar una imatge que podet ha de la mateixa façó en usar una altra imatge després el dossier o el breu no sé on més està bé i que mi per no que va guardar les dimensions que podet fornir un sticker així fornir un sticker i cosir la imatge que la podet botar a un bolet que la vull ficar així al haut del panel i clicar en cosir la posició. E adoro que volem el text també que vam clicar sul text sus la letra T i seleccionar la zona on vam escriure el text que vedet que les letres són granos que la vam canviar de tall en mi petit a la dreta i que vam escriure con carrer, no sé, romatge a gratis ta tots que ho podem seleccionar tal i votar en gras, no sé trop quin dir també i centrar el text a tal que poder també canviar el color era un i si l'imatge è plat que la podet guardar dues maneres que podet preme Ctrl S o obrir per menú enregistrar su imatge i cosir on va aparèixer, on va estar guardat canviar el nom, no sé, meme romatge i no la vull pas botar en el breu que la vull botar en el dossier que s'appelle meme i enregistrar hem de salvar el meme allora que podet obrir el dossier i a retrobar el meme que avete fet. Així que finit, vi spero que paio ajudat aquest video també i que erat usarot de memes en gascú que desiri un bon dia i a deixat.